just how you feel. You got to roll with the punches and get to what's real. Can't you see me standing here? I got my back against the wrecking machine. I ain't the worst that you've seen. Can't you see what I mean? Might as well jump, jump. Might as well jump. Go ahead and jump, jump. Go ahead and jump. Hey you, who said that? Baby, how you been? You say you don't know, you won't know until you begin. So can't you see me standing here? I got my back against the wrecking machine. I ain't the worst that you've seen. Can't you see what I mean? Might as well jump, jump. Go ahead and jump. Might as well jump, jump. Go ahead and jump. Jump. Estic platònica, la veritat, perquè fa unes setmanes vaig fer el meu primer pòdium en una cursa de 10 quilòmetres a l'Hospitalet, vaig quedar segona com a la meva categoria de veterana i estava supercontenta perquè era el meu pòdium primer, o sigui, el primer pòdium i ara, primera, la veritat és que estic supercontenta. Soc feliç, és la veritat. Bueno, la veritat és que estic molt content, sobretot perquè era això un test, no? L'objectiu principal és la Marató de Barcelona d'aquí 3 setmanes i avui l'objectiu era fer un entrenament controlat, no ens podíem deixar anar per l'ambient de la cursa i tot. He vingut amb un objectiu clar que era marcar uns ritmes de minuts per quilòmetre. La veritat és que ho he complert i he baixat una mica aquest ritme sense forçar, que estic molt content. Al final també he pogut guanyar i, doble felicitat. Doncs la veritat és que molt bé. Jo és doble experiència positiva perquè no només a la dècada primera, sinó que realment mai havia fet una distància tan llarga. He fet mitges maratons aquest any, preparant la marató, i l'objectiu d'avui era trobar una mica el ritme de cara a la marató i a partir del quilòmetre 20 intentar anar fent progressiu. I així ha estat, m'he trobat bé, còmode. Home, evidentment el cansament a partir del quilòmetre 20 i pico se sent, però a nivell muscular no, era més potser a nivell dorsal, que et sents això una mica carregat. Molt positiu i el recorregut la veritat és que és maco i l'ambient també, molt bé.